En tota la terra es parlava una sola llengua i es feien servir les mateixes paraules. Els homes van emigrar des de l'Orient, trobaren una plana al país de Xinà i la van poblar. Fem maons i coem-los al forn. Així podrem fer servir maons en lloc de pedra i asfalt en lloc de morter. Vinga, edifiquem amb aquests maons una ciutat i una torre que arribi fins al cel. Així ens farem un nom i no ens dispersarem per tota la terra. Tots formen un sol poble i parlen una sola llengua. Si aquesta és la primera obra que emprenen, des d'ara, cap dels seus projectes no estarà fora del seu abast. Baixem a posar confusió en el seu llenguatge perquè no s'entenguin entre ells. Així, el Senyor els va dispersar des d'aquella regió per tota la terra i van abandonar la construcció de la ciutat. Per això aquella ciutat porta el nom de Babel, perquè allà el Senyor va posar la confusió en el llenguatge de tota la terra, i des d'allà el Senyor va dispersar els homes arreu de la terra.